cada qual d'aquestes barques representa un present i el conjunt és un, com un present que està en moviment. A mi m'agrada pensar que són una mica com els, aquelles figures que estan guardant l'entrada dels temples a Babilònia, o, és a dir, són guardians de valors, d'algú que és sagrat, que jo crec que és a la nostra vida, una part que és més essencial. Estem a Catalunya, província de Lleida, municipi d'Os de Balaguer, Alberola, 42 gossos, 38 gats i 215 escultures. En aquest poble hi vivim 8 persones assíduament, incloent-me a mi mateix. Hi ha hagut èpoques en què ell, el Pere mateix, ha decidit més fer, posem per cas, paisatge. Jo vaig abandonar el paisatge fa molts anys, em vaig dedicar més a la figura. I ara estem en un moment en què tots dos estem treballant molt al bodegó. El nostre procés ve de l'observació de la realitat. És com posar-li memòria al temps. M'equivoco contínuament, i això que en tinc 44. És a dir, porto 25 anys fent escultura. Jo necessito això al costat d'aquest soroll, no?, de la radial. Visc aquí, al camp. M'agrada el fet d'integrar les escultures en la natura. Tot és ficció, ens creem una realitat, ens la creiem, no?, i volem representar-la. L'art no és res més que intentar posar-li trampes a la mort, intentar d'aturar el temps. Estic en un permanent diàleg intern entre l'instint i la raó, entre l'ordre i el desordre. El que passa és que sí que procuro que l'obra tingui pensament, que hi hagi un desig de comunicar el que sigui. Jo quan a París vaig descobrir que podia ser pintor, una de les coses que em van influenciar més va ser la llibertat que em donarien. El pintor té aquesta, diguem-ne, facilitat per poder fer una mica el que li dona la gana, no? Jo comparteixo la meva vida pintar i llegir. El paisatge urbà, les pedres sense gent, no m'interessen per res. A mi m'interessa la realitat i representar-la tal qual la veig jo. I jo no la veig de manera abstracta. O sigui, jo, de moment, m'he d'agafar a una definició, unes línies. Sempre m'he dedicat a la quotidianitat. A la meva pintura hi ha moltes persones. Jo diria que pràcticament a totes les exposicions que he fet, excepte una que vaig fer de bolets, totes les altres surt figura humana.
tot treball d'art té una sèrie de condicionants que són indispensables. El primer de tot, reflexió. El rigor. Després, passió. La passió és el gran motor. Què seria el món sense passió? El món existeix gràcies a gent apassionada. Tot és passió, tot és passió. Jo parteixo del cos humà, però mai treballo amb model. Sempre intento fer el meu propi cos humà. Però també m'agrada molt representar algunes formes satíriques, bueno, qualsevol animal, doncs, m'atrau donar-li aquesta actitud una mica humana. M'agrada molt buscar un equilibri, una harmonia. De tota la vida he treballat la fusta i tota la meva obra, la problemàtica naturalesa, ha estat present. Tota la sèrie Tità, que vaig començar fa més de 30 anys, estava lligada en les relacions entre el món natural i el món tecnològic, entre el món de la naturalesa i el món humà. És una elecció important, el material, però no és l'única. El que m'interessa més són les emocions. El temps sempre està latent i present a la meva obra, no? No només amb els rellotges o referències simbòliques d'imatges, sinó també amb la manera de treballar, la tècnica que s'utilitza, no? M'han dit moltes vegades que la meva pintura tendeix a una melangia i una nostàlgia molt exagerada, i potser sí que hi ha una mena de nostàlgia d'un temps passat, d'èpoques artístiques, no? La missió fonamental de l'art o de la creació és construir bellesa, sense cap més explicació. Però la gran pregunta sempre és qui sóc, on vaig, per què, i per què estem drets, per què caminem. No n'hi ha prou només pensar que el cos està format de sucs i muscles i ossos i components químics. Per què tot això junt dona un cos més complex i ens fa pensar, estimar, plorar. Això em té fascinat. L'altre has de ser lliure, perquè és que si la pintura l'has de despreciar, l'has d'humillar, perquè és que si no ella et guanya i no queda res. Pues és tècnica, és sensibilitat i és intuïció. A vegades passa que el quadre el desgracies, buscant la perfecció, no? Tots busquem la veritat, no? La veritat sap que ningú la trobarem, però com deu Jodorowsky, sempre podem veure el seu resplendor. I el resplendor de la veritat, pues, és la bellesa. I la bellesa, pues, què és la bellesa? És difícil, no? Però m'agrada molt la definició de Stendhal, que diu que és com una promesa de felicitat. El que m'interessa són les formes, les simetries, l'anatomia, aquestes ànimes, aquests personatges que em miren i des del fons dels seus ulls hi ha la mort. Necessito no ser conscient d'un contingut, si és que existeix, i aleshores perdre'm. Després, accidentalment, sembla que hi ha un contingut, però també un contingut que per mi és molt important que mai sigui massa explícit. Jo he treballat de forma sistemàtica sempre a partir d'elements naturals i de la mirada d'aquests elements naturals. Quan fas desplegaments d'aquestes coses, crees una nova, estranya naturalesa, no? I això té a veure amb com afrontem la mirada de les coses.
d'alguna manera mirem de forma molt ràpida sense veure res. Llavors, al moment que comences a pervertir les imatges, si més no, hi ha una mica més d'esforç de veure que la realitat no és tan clara com sembla, no? Les escultures, les pintures, tota l'obra d'art són a vegades un mirall on nosaltres interpretem coses. A mi m'agrada pensar que la gent, quan veu una obra meva, posa molta part seva en la interpretació de la peça i es descobreix a si mateixa. Tu ets el dibuixant de les línies de l'espai. Tu ets qui camina, qui transporta, qui decideix. Aleshores, l'espai, que sempre havia estat com extern i aliè a la meva producció, de sobte entra i em demana sortir a caminar, a estar fora, a tenir contacte, a perdre'm. Si no hi ha llibertat, no hi ha expressió, no? Et deixen expressar-te i fer el que tu vols. Mai arribaràs a mostrar el que tens dins, no? No vinc del món de les belles arts. Sóc un artista autodidacta. A mi em faltava algo quan exposava un quadre en una paret o feia una exposició. El treure el quadre al carrer produeixen moltes situacions i situacions estranyes, i això em succeïa sobretot quan muntava exposicions al trajecte de casa meva o del taller. A l'exposició que portava els quadres, ja molta gent em preguntava. I a partir d'aquí vaig dir, pues potser el camí no és l'exposició, sinó que és el propi camí, no? El del taller a l'exposició. Potser aquesta és la clau. Tota pintura és ficció. Tota pintura és una abstracció de la realitat. L'experiència subjectiva és tan intensa, pot ser tan intensa, que crea un món propi. La realitat no és la mateixa per tothom. Cada persona té la seva manera de destil·lar l'explicació de la realitat. Per què un pintor decideix continuar acostant-se a l'abisme de la realitat? És un misteri. Aquesta que fa 2,40. El material és polièster i fibra de vidre. Sempre hi ha hagut una crítica social. Sempre he volgut dir coses pintant o atacar coses. Me sento en una duna i amb això que em trobo.
una nau allà posada, amagant-se. Estava tot envoltada amb una boirina. La veia i no la veia. Dic, que sí, és. I s'obre la finestra on hi ha aquests dos personatges. És que les pintures es fan soles. No és que jo tingui una idea al cap i que us la vulgui transmetre. Poso davant del paper i passen coses. Si us interessa, truqueu a la galeria. Si no, el dia 22 de juny els veureu tots penjats a la galeria i el 23 de juny, a les 9 del vespre, tots els que no s'hagin begut, els cremarem. I va ser així. De fet, em vaig cremar 9, o sigui que tampoc va ser una catàstrofe. L'erotisme és la quinta essència de la comunicació. No és que l'objectiu de l'erotisme no sigui el plaer, és que el plaer que sentim per l'erotisme, tal com jo l'entenc, és el de la comunicació. El meu procés és estar sempre treballant. M'agrada molt mirar, m'agrada molt escoltar. Faig una frase i a partir d'aquí després, al cap del temps, faig un dibuix. El text té molta importància i les paraules en la meva obra, perquè moltes vegades vull fer-ho tan ràpid, la idea que m'ha vingut, que escric una paraula que em ve tot el dibuix després, no em cal ni dibuixar-ho, no? Gairebé sempre començo per una frase i després ve la imatge. Jo estava molt fotut de diners. Aquest senyor em va dir, jo me'n vaig a cada casa a veure el meu amic Marcel Duchamp, vol venir a veure'ns. Home, imagina't tu. I llavors em van organitzar la primera exposició als Estats Units. I vaig arribar de la mà del Duchamp i de la mà del Stempfli i de la mà d'aquest senyor Carnegie. Algunes idees que en principi potser no hagués portat a terme, però una emporta l'altra i al final et trobes que estàs fent una peça que et ve algú i et diu «Ostres, que provocativa!». Tret de context, jo no dic que sigui una mare de Déu. Senzillament suggereixo coses, però cadascú ha d'imaginar el que vulgui. Els nassos simbolitza una mica la gent que pensa. Fer guapo l'ulleig, aquest és un dels nusos de la meva obra. Faig justícia jo a la meva obra. Els meus personatges a la realitat perden, però a la ficció sempre guanyen. O sigui, la més lletja, la que ens han dit «Ui, tu gorda i fea, no faràs res a la vida», pues triomfen com la que més. Maig de 68. Tenia una exposició a Lió, a la galeria Marcel Michó. I suposo que era aquest inconformisme que em va portar al camí de l'art, no? Venia d'haver estat a Barcelona, diguéssim, amb aquesta oposició clandestina, i això em va costar 2 anys d'anar-me'n fora. I jo vaig estar 2 anys amagat a Andorra. I allà vaig començar a fer les primeres escultures de nit amb un garatge que llogava i em deixaven treballar.